pidiendo respecte als divendres, però no cal baixar la guàrdia d'atenció perquè ara el Procicat ja ha relaxat les mesures. Mentre que el confinament ha passat a ser comarcal, els bars i restaurants tindran més oxigen gràcies a les noves franges horàries que els permet obrir una hora més al matí i al migdia. Per això, avui serem a l'Ampolla per conèixer com el sector rep aquesta modificació de mesures i quina alternativa proposen ells per posar fi a les restriccions que pateix el sector, que a partir d'avui pot tornar a les aules on els alumnes i professors de la música i de dansa. Serem a Tarragona per veure com estan en el primer dia de classes. També anirem a Sant Carles de la Ràpita, on el port s'ha convertit en el primer espai portuari de Catalunya autosuficient energèticament. S'han instal·lat 340 plaques solars que permetran un estalvi de milers d'euros a la confraria. I acabarem a les Borges del Camp per controlar la població de senglars o almenys saber quins plans tenen els caçadors per fer-ho. Comença la setmana i comença un dia més el nostre viatge per les Terres de l'Ebre i pel Camp de Tarragona. Benvinguts. Primer dia que bars i restaurants han pogut obrir una hora més per dinar i esmorzar. Tanmateix, el sector de l'hostaleria demanen poder obrir amb normalitat i per això proposen fer autotestos massius per poder controlar els contagis. En parlem avui al Connecta 10 Comarques. Avui us explicarem com escoles de música com aquestes se les han enginyat per poder tornar a reobrir després d'estar gairebé un mes tancats fent classes online. Reduir la factura de la llum, però també apostar per les energies renovables. La confraria de la Ràpita vol ser el primer Green Port, és a dir, el primer port autosuficient energèticament. I avui al Connecta 10 Comarques coneixem quines són les accions que faran aconseguir aquesta fita. Fins a 11 caçadors i caçadores de les Borges del Camp comencen les esperes per poder controlar la població dels porcs senglars, que en els últims anys ha crescut i ha provocat nombrosos danys tant a les finques agrícoles com també a les carreteres. De seguida us ho explicam al Connecta 10 Comarques. A poc a poc va fer frenada la tercera onada, però els índexs continuen estant per sobre de les línies vermelles. Mentre que a l'Oval de Catalunya l'índex de rebrot es situa amb 405 punts, anem a veure sobre el mapa amb variar les dades des del divendres a la nostra demarcació. Comencem pel Camp de Tarragona, on el risc de rebrot se situa ara 77 punts menys que el divendres passat, quedant-se amb 372 punts. Insistim que és una dada que, tot i que va a la baixa, continua estant molt per sobre dels límits que marca Salut. En aquesta regió sanitària, com podem veure, aquest cap de setmana se sumen 292 positius més i hem de lamentar 20 morts més. Per contra, la pressió hospitalària relaxa amb 14 ingressats menys i també redueix el nombre de pacients a l'UCI amb 14 persones menys en aquesta unitat. Fixem-nos ara amb les Terres de l'Ebre. Durant el cap de setmana l'índex de rebrot ha baixat 133 punts, situant-se a 294. Ha registrat 70 positius més, una xifra que a poc a poc va fent frenada i també registra un pacient menys a les UCI, que alerta, però continuem mantenint al límit aquesta unitat. Els ingressos baixen a una persona menys a la planta i en aquesta regió sanitària hem de lamentar 5 morts més. Les dades que acabem de veure van a la baixa, la tercera onada està endavellada, però atenció, no hem de baixar la guàrdia, tot i que les mesures del Procicat s'han relaxat avui. Precisament, us volem parlar d'aquestes modificacions que, en principi, han de donar més oxigen al sector de l'hostaleria i la restauració. I diem en principi perquè, tot i aquesta relaxació de restriccions, molts restaurants continuaran sense obrir les seves portes perquè no els surt a compte. Tenim a la nostra companya Júlia Alvesa a l'Ampolla, amb la presidenta del Gremi d'Hostalers i Restauradors de l'Ebre. Aquí tenen una alternativa que volen proposar al govern perquè els restaurants recuperin el més aviat possible el ritme habitual i perquè tots puguin acabar obrint portes. Veritat, Júlia, quina és aquesta alternativa? Doncs, Roger, no t'he sentit massa bé la pregunta. El que sí que podem dir que avui ha sigut el primer dia en què han pogut obrir els restaurants i els bars una hora més per dinar i també per esmorzar. Tot i això, tenim aquesta mesura damunt la taula i abans, però, preguntarem a Juani de Can Pinyana què en penseu d'aquesta flexibilització de les mesures i com us ho han pres aquest primer dia. Hola, doncs mira, de moment aquest primer dia ha sigut bàsicament igual que la setmana passada. L'horari, aquesta flexibilització, doncs bueno, pots pensar per una part doncs, que hem estirat una miqueta més, però per una altra doncs, també ens dona que pensar doncs, que venen eleccions i que ho han fet doncs, per a tirar una mica, de dir, va, doncs, donem una mica més de solta, no?
però és que la veritat ens quedem, realment ens quedem igual. Espereu que el fin de setmana comenci a la gent, no?, amb aquest trencament també del confinament municipal, passant a comarcal, tindre més clients. Sí, bé, en el que és els horaris, pues ja t'he dit que una hora més tampoc no mos dona de més, però sí que en quant al confinament de perímetre municipal i passar-lo comarcal, això ja és un gran què, per exemple, per a nosaltres a l'Ampolla, no? Perquè, pues, perquè pot vindre molta gent dels nostres voltants, sobretot de Tortosa, però ara aquí parlant abans amb Jeroni, pues ell, per exemple, a Ulldecona no li és suficient el comarcal, ell necessita pues, més provincial o de més de fora, no? No li és suficient en ell. A nosaltres aquí pues, encara ens ajudarà una mica més. De fet, és el que sempre hem estat reclamant, el comarcal. També parlarem amb Jeroni Castells, que el tenim aquí al nostre costat, perquè és un dels restaurants que no obrirà, tot i la flexibilització de les mesures. Jeroni, explica'ns, no és suficient aquesta flexibilització? No, és evident que no, no? O sigui, ara el que ens diuen és que podem treballar només als migdies i, per tant, no les nits, per tant, el 50%, val? Només en gent de la comarca, per tant, 25 quilòmetres a la redona, i al 30%. Per tant, això realment és el 15% escàs del que seria una facturació normal. I les despeses continuen sent les mateixes, tot continua sent igual, només podríem tornar en 4 o 5 de la plantilla, el qual voldria dir que hauríem de fer coses menors i que no podríem fer allò que han vingut fent en els últims anys. I davant d'això, la veritat és que econòmicament és inviable. I un dels plans que proposeu al govern per aquesta tornar a la normalitat al sector de l'hostaleria és posar en marxa autotests massius, no? Sí, bueno, és una proposta que fa temps que estem fent i en la que, bueno, hemos assessorat Francesc Sancho, en el que parlareu després, i que jo crec que és una cosa que, a més, no estem inventant la sopa d'all, o sigui, cada diumenge, cada dimecres, cada dia, pràcticament, perquè ara hi ha futbol tots els dies, s'està jugant a futbol. I com s'està jugant a futbol? Doncs així. És evident que un deport de contacte, on estan junts al vestuari, on se toquen al camp, on no es podria haver jugat 20 i escaig jornades si abans no es fes un control. Què es fa? Se fan testos massius, se fan testos a tots els jugadors, a tot el cos tècnic, participen en això, posin a casa i els altres tots a jugar. Doncs per això també el recolza aquesta iniciativa el metge Francesc Sancho. Francesc, explica'ns, és una cosa molt senzilla, no, fer això? Sí, la veritat és que la iniciativa no és només meua, és a dir, la iniciativa va sortir d'una sèrie de metges de Terres de l'Ebre que estaven en contacte i que vam constatar dues coses. Una, que per parar el virus necessitàvem la col·laboració de la ciutadania i, dos, utilitzar tots els mecanismes científics que tinguéssim a la nostra mà. Vacunes sí, confinaments també, però també utilitzar allò que tenim a la nostra mà per a minimitzar la infecció i lograr que no tinguéssim d'estar tant de temps confinats. I tenim a les nostres mans els tests d'antígens i també teníem una altra cosa, que és experiències a altres llocs del món que s'havien dut a terme en un èxit molt important. Per exemple, a la Universitat de Boston s'està fent o s'està fent a la Lliga Professional de Futbol, perquè el que logrem és aïllar en aquell que està infectat i evitar que ho transmetisca. Dit d'una altra manera, no és la mobilitat de la gent el que transmetix el virus, sinó que és la mobilitat de la gent infectada. Si no hi ha virus, no hi ha infecció. Si logrem aïllar aquella gent que té virus, lograrem minimitzar la infecció senzill a través de tests d'autodiagnòstic. I tot això se queda registrat a través d'una aplicació on quedaria reunides totes aquestes dades. Exactament. La nostra idea, màquines, és a dir, a la Universitat de Boston, a cada un dels estudiants, aquí podíem instal·lar una app a cada una de les persones que ho volguessin, i en aquesta app tu li dius quin resultat has tingut quan vas a un restaurant, o quan vas al Liceu, o quan vas al futbol, o quan vas a on puguis entrar, te demanen si t'has fet un test els últims 3 dies i es llits l'app. Si no te l'has fet, se pot fer un test d'autodiagnòstic i hem col·locat a un lloc de tots els pobles, un lloc on se pugui fer de manera molt ràpida. Doncs ja ho veieu, per tornar al sector a la normalitat i poder salvar-se d'aquesta crisi econòmica que estan passant, hem proposat aquest pla d'autotest massius als restaurants.
Una molt bona alternativa, Júlia, que gràcies per apropar-nos-la, a veure si el govern l'estudia aviat i la podem tirar endavant per donar oxigen en aquest sector, que prou ha patit aquesta pandèmia. Moltes gràcies. Un altre sector afectat ha estat el de les escoles de música i dansa, que portaven setmanes de virtualitat obligada i havien fet perdre molts alumnes que s'havien esborrat de les escoles. Doncs bé, a partir d'avui, amb l'actualització del Procicat, ja poden recuperar la presencialitat. Es tracta encara d'una ocupació de les aules reduïda, però el retrobament entre alumnes i professors es feia molt necessari per poder continuar una docència de qualitat. Anem fins a Tarragona i entrem a l'aula amb l'Alba Pairet. Com s'ho estan fent aquí per complir amb aquestes mesures, Alba? Al nord, quin país tenim? Doncs mira, aquí s'estan tornant a organitzar en grups reduïts, fan servir les mesures, compleixen aquestes mesures de sanitat, higiene, de ventilació, i de fet avui han començat, en aquest cas aquesta escola, a les 4 de la tarda han començat les classes presencials. Joana, suposo que teníeu moltes ganes ja que els alumnes trepitgessin les aules. Home, sí. Nosaltres, els alumnes, els mestres, tothom tenia moltes ganes de tornar a l'escola. Com us heu organitzat per poder tornar a reobrir? Doncs bàsicament seguint les mesures de seguretat que ens imposava la Generalitat. Aleshores, amb grups reduïts, intentant reservar sempre les distàncies de seguretat, el rentat de mans sempre que entren a l'escola, quan surten, prendre la temperatura, hem posat tot un sistema de ventilació de les aules perquè xucli tot l'aire. Doncs bàsicament tot el que se'ns ha demanat. I què ha suposat això per l'escola? No sé si ha suposat més inversió, més professors... Sí, sí, ha suposat una inversió, però la inversió ja va ser quan vam començar al setembre, que vam haver de fer la inversió de posar aquests aires que ventilen les aules, perquè tenim uns espais que no tenen les obertures a l'exterior, i aleshores hem hagut de posar aquests sistemes de ventilació. Més tot el material de els gels hidroalcohòlics, tots els esprais per netejar els faristols, les cadires cada vegada que hi ha un canvi d'aula... Tot això ha sigut una inversió econòmica que al final si ens han anat tancant, obrint, però fet està. Dèiem això, fa gairebé un mes que aquests alumnes havien de fer classes online, però com s'ho han de fer per aprendre a tocar un instrument? Com els professors ensenyen a tocar un instrument de manera online? Bona tarda, Roser. Bona tarda. Online sembla bonic, però és molt complicat, perquè els més petits hi ha d'haver la implicació del pare, el pare al costat. Clar, nosaltres aquí els hi manipulem, en el cas de la gralla, les canyes, i són instruments molt rústics. Aleshores, amb ajuda dels pares també, fent molts vídeos i demanant als pares que treballin allò, no? Ara havíem arribat ja a un moment que ja no es podia aguantar més això, perquè els nens que venen aquí és a disfrutar, a compartir, a ballar, a cantar i viure una experiència musical. I des de davant d'una pantalla això no es pot viure. Els que són més grandets, ja que ja necessiten tenir els pares al costat, ha funcionat, però també no hi ha. Falta el conviure amb la música, no? Roser, abans d'acabar, que ja queda poc, volíem ensenyar-vos una curiositat aquí a aquesta escola, com s'ho maneguen perquè els alumnes puguin seguir les classes de manera presencial i tocant tots junts. Doncs sí, doncs mireu, la gralla, donem molta pressió, expulsem molt d'aire i vam veure que posant una mascareta d'aquestes blaves, de les que utilitzem, doncs no modificava, no afectava gaire el so. I tots els grallers i tots els instruments d'aquests de vent que no afecta, doncs els hi posem la mascareta i l'expulsió no va tan... perquè no m'afecti a mi, bàsicament, que els tinc al davant. Gràcies, Roser. Ja veieu aquí, Roser, que se les inventen per poder fer aquestes classes més còmodes, amb total seguretat i més divertides. Mascaretes, fins i tot els instruments. Déu-n'hi-do, el camp de veure, però tot sigui perquè la música i la dansa aviat puguin tornar a la seva normalitat. Moltes gràcies, Alba. I canviem de qüestió per parlar de respecte al medi ambient. El port de la Ràpita serà el primer green port de Catalunya. És el mateix que el primer port autosuficient energèticament, i és que s'han instal·lat 340 plaques solars a la coberta de la llotja, el que ha suposat una inversió de 130.000 euros. Sílvia Larcón, quina és la rebaixa de la factura que suposarà per a la confraria de pescadors d'aquest municipi?
Bona tarda, Roger. Suposarà una rebaixa de 24.000 euros anuals. Això serà gràcies a plaques com aquesta que tenim aquí, més les 340 plaques que tenim sobre el sostre d'aquesta confraria de pescadors. Evidentment, hi haurà aquesta rebaixa econòmica, però també es tracta d'una aposta clara per les energies renovables. Parlem amb Joan Pere Gómez, gerent de Ports de la Generalitat. Joan Pere, bona tarda. Hola, molt bones tardes. En quins objectius s'han iniciat aquesta acció? Sobretot els objectius han sigut molt clars, no? Un ha sigut com poder ajudar els pescadors directament, i una forma molt clara de poder-los ajudar no ha sigut altra que invertir en plaques solars i veure que la factura de la llum anual els representa de 24 a 25.000 euros anuals d'estalvi, però l'altra també està dintre de l'agenda verda del govern, que volem realment lluitar contra el canvi climàtic, i una forma de fer-ho és invertir en energies renovables, i per això tenim aquest exemple aquí de la Ràpita, la cofreria més important de Catalunya. Ho hem fet a sis cofradies restants, a altres cofradies de Catalunya, i que això ho volem exportar a totes les cofradies de Catalunya. Per tant, com pots veure, surten guanyant els pescadors perquè tenen aquest estalvi de 25.000 euros, però també surt guanyant el medi ambient, perquè el que fem, per exemple, aquí en aquest cas, és que hi ha 25 tonelades de CO2 que no s'emeten a l'atmosfera. Per tant, jo crec que sortim guanyant tots. Es convertirà en el primer Green Port, per tant, com dèiem, aquesta és la primera acció, però per convertir-se en Green Port autosuficient energèticament al 100%, se faran més accions, no? Sí, això ha sigut una prova pilot que l'han fet, que cal dir que estem molt contents perquè els pescadors ho han rebut amb els braços oberts. Per què? Entre altres coses, perquè hi creuen en el que estem fent. Una altra cosa molt important, no ens hem d'enganyar, és perquè també hem vist que la seva factura de la llum s'ha vist reduïda en un 25%. Per tant, tot això ocasiona que els pescadors, pues, a banda de creure-s'ho, si a més econòmicament també surten beneficiats, pues, diríem que la gent s'ho prenen molt més amor. I des de la Generalitat de Catalunya el que volem fer és això, volem ajudar el pescador, però també volem ajudar el medi ambient. Per tant, ens sentim plenament satisfets del que et dia, 25 tonelades de CO2 que no emetem a l'atmosfera, però volem que el port de la Ràpita, un port que està dintre del parc natural del Delta i que estem i som reserva de la biosfera, volem que es convertixi en el primer green port de Catalunya, o sigui, un port autosuficient energèticament. I això com ho farem? Ho farem les plaques solars, però també ho farem un petit aerogenerador, i hem de fer altres accions, per exemple, com pot ser un passeig trepitjable de plaques solars, com pot ser també fer tot un sostre on anirà els pàrquings dels cotxes, també ficarem plaques solars, i a poc hem de fer totes aquelles activitats que vagin relacionades amb les inversions que realment tinguin en compte el tema de l'energia renovable. Ara mateix puc dir-te que ben aviat farem tot el tema d'una base nàutica aquí baix on estem ara, i aquesta base nàutica volem que sigui energèticament també autosuficient. I això ho hem fet des del començament, si no, no ho faríem. Joan Pere, moltes gràcies. Parlem també amb Joan Balaguer, secretari de la Confraria de Pescadors de la Ràpita. Suposo que heu rebut amb molt bon agrat aquesta mesura, no? Sí, bé, de fet, una instal·lació com aquesta és un somni, no? Que pugues revertir tota la potència energètica solar que produeixen aquestes plaques per a descomptar del rebut de la llum mensual és un gran què, no? Per a el que són les arques de l'economia de la nostra confraria, no? Estem passant uns temps en la pandèmia, en la glòria, tot això, que no hem tingut la productivitat que haguéssim hagut de tindre pesquera, i això ha sigut una gran ajuda per a poder acabar l'any amb uns números molt acceptables. Moltíssimes gràcies també, Joan, per atendre'ns. Fins la propera. Com dèiem, es tracta d'un benefici, evidentment, per a l'economia, però també per al medi ambient. Recordem, en aquesta confraria, que és la que més ven, la llotja que més ven de tot Catalunya. Per tant, qualsevol inversió és positiva per al sector pesquer. Moltes gràcies, Sílvia, i avui especialment l'equip del Connecta de Comarques. Et desitgem molta sort en aquesta nova etapa de la vida que comences ara. T'esperem amb els braços oberts quan tornis i sigues molt feliç. Moltíssimes gràcies. Evidentment, agafo aquesta baixa. És la baixa més dolça, la dolça espera, com se sol dir. Una abraçada molt forta a tot l'equip. Gràcies per aquestes paraules. Que vagi bé, Sílvia. Moltes gràcies. Canviem de qüestió. Moltes finques a les Borges del Camp, igual que en moltes altres zones, en molts municipis on hi ha zones boscoses o barrancs a prop del poble o de les finques, lamenten la conseqüència que estan provocant els senglars. La presència d'aquestes bèsties està trencant arbres i plantes a moltes finques de conreu. A més, els animals provoquen accidents en vies on el seu pas és molt habitual. Aquestes conseqüències s'estan intensificant, donat que la població està desbordada. Doncs bé, els caçadors
pescadors volen ara poder controlar la població de porcs senglars a les borges del camp i és per això que s'inicin a partir d'avui les esperes de caçadors en aquest municipi del Baix Camp. Allí tenim a la nostra companya Ariadna Escoda. Ariadna, en què consisteix exactament aquesta espera? Bona tarda, Roger. Doncs a diferència d'una batuda on els caçadors tenen l'ajuda dels gossos per poder guiar aquesta caça, en les esperes doncs, han de ser molt silenciosos i han d'esperar, malgrat... tal com diu aquesta paraula, doncs, han d'esperar que la peça vingui. Com bé deies, les esperes comencen des d'avui a la nit i s'allargaran fins a finals de mes. En volem parlar de com s'organitzarà tot plegat amb la presidenta de la Societat La Caçadora de les Borges del Camp, la Sònia de Mato. Sònia, com us organitzeu? Bona nit. Doncs ens organitzem, bueno, som una societat de caçadors, som 60 socis, però a les esperes només serem 11 socis. Llavors, hem fet una llista i, per ser justos, doncs a la llista el primer que s'ha apuntat és el primer que va. O sigui, no... Fem una miqueta amb sorteig per ser tots iguals. I a més us col·loqueu en llocs estratègics. Nosaltres ara mateix no ho veieu des de casa, però ja us ho diem, que som damunt d'un terret, damunt d'un sostre. Com és que has triat aquest lloc? Bueno, realment nosaltres no els hem triat, han estat estipulats pels forestals, que prèviament han vingut a veure els danys que han causat els porcs senglars, i ells han sigut els que han decidit on ens hem de ficar, a les hores que ens hem de ficar, els dies que ens hem de ficar, etc. Tot està estipulat per als forestals. I en una nit normal, com la d'avui mateix, quantes peces, quants animals podríeu arribar a caçar? Bueno, doncs una mitja de... Fiquem tres, ja que avui som tres postures, una mitja de tres. No. Tot depèn de la nit, però normalment doncs, pot haver el dia que no hi hagi sort i anem cap a casa i ja està, i pot haver el dia que tres o quatre. Creuem els dits perquè hi hagi sort, podríem dir. Si en cas de que hi hagi aquesta sort i tinguéssiu una caça bona, què heu de fer amb el cos? Bueno, nosaltres el que fem és una vegada doncs, l'animal ja... No, bueno, ja hem abatit amb ell, agafem l'animal, ens l'emportem, llavors doncs, agafem unes parts del seu cos, com per exemple una part de la llengua, i el dia següent, en aquest cas, perquè clar, ara és de nit, doncs en aquest cas el dia següent el portem a analitzar amb un veterinari per veure si té alguna malaltia. Si es dona negatiu i no té cap malaltia, nosaltres, jo en aquest cas personal, i en el meu cas personal, doncs és consum propi, però hi ha moltes societats, com per exemple una societat de caçadors que també caçem, en el meu cas jo i el meu pare Aragó, doncs moltes vegades es donen a menjadors socials i intentem doncs una miqueta doncs, la gent que té necessitat també. És una bona manera també d'acabar-ho aprofitant. Doncs Sònia, moltíssimes gràcies pel teu testimoni, esperem que hi hagi sort i no fem gaire soroll, moltíssimes gràcies. I és que el soroll és l'enemic d'aquests animals, perquè a la mínima que senten tant l'olor com també aquest soroll, doncs s'escapen. Tot plegat, la Societat de la Caçadora forma part del teixit associatiu de les Borges del Camp i volem parlar amb la regidora, la Maria Vilà, perquè ens expliqui una mica de tot plegat d'on neix, és a dir, la necessitat d'unes esperes d'on neix. Bé, neixen dels propis propietaris de les finques que es troben en que aquestes bèsties els hi malmeten les collites. I no només això, sinó que al nostre terme municipal ens passa una nacional i això causa accidents i també és una mica per evitar que aquests accidents es produeixin. Tenim una sobrepoblació i ho hem de solucionar. Els demanem les ajudes quan són necessàries amb aquesta entitat i ells encantats col·laboren. S'havíeu trobat en una situació com la d'aquest 2021, anys anteriors? Sí que és veritat que cada vegada més ens trobem que el porc senglar ens habita el nostre terme municipal, fet que fa molts anys no, els trobàvem a les muntanyes i cada vegada està més a la plana. Sí que, ja us dic, col·laborem amb ells amb tot el que podem i és això, els facilitem tot el que sigui possible perquè es puguin dur a terme aquestes esperes i aquestes batudes. Doncs moltíssimes gràcies, Maria Vilà. Nosaltres ens quedem aquí i, com dèiem, aquestes esperes s'acabaran allargant fins al 28 de febrer amb un horari nocturn des de les 7 de la tarda fins les 2 de la matinada. Esperem, Ariadna, que hi hagi sort i que les caçadores i els caçadors puguin acabar amb aquesta sobrepoblació de porcs senglars i que no provoquin més problemes als conreus. Moltes gràcies, Ariadna. I nosaltres ja acabem el programa. Avui acabem amb fotografies de nou, les seves, les que ens feu arribar i les que heu capturat aquest cap de setmana al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Nosaltres tornem demà, com sempre, a 2:15 de la tarda. Fins llavors, que vagi bé.